català a l'Urgell, a la Vall del Segre, hi ha el poble d'Organyà, envoltat de muntanyes del Prepirineu, entre les quals destaca la de Santa Fe. S'hi pot arribar per la carretera 1313 que comunica amb Andorra. Ara! Molt bé. Bon dia. Bon dia, Organyà, i bon dia, bona hora a tothom. Avui tenim els ganxos, oi? Tenim els ganxos o no tenim els ganxos? Sí, tenim els ganxos avui, Els ganxos viuen enmig d'un magnífic paisatge conegut de molts aficionats al parapent. És a Organyà on es va trobar un dels primers textos escrits en català, les homilies. I d'Organyà són fills dos artistes, l'escultor Josep Maria Xart i el director de cinema Francesc Batriu. Però vegem quin aspecte té Organyà a la tardor d'aquest 1995. Organyà ha crescut al mig de la Vall del Segre, envoltat d'un magnífic paratge natural, per on és fàcil de veure ramats pasturant que donen un aire bucòlic a aquest entorn. El passat medieval d'Organyà es fa palès en els portals que encara queden de l'antiga muralla i on comença el carrer Major. Carrers estrets, teginats de fusta a les cases i detalls de ferro forjat donen al nucli antic d'Organyà un aire pintoresc. Entre aquests carrers destaquen el del Sol, el del Mig i el de Constància, molts d'ells plens de coberts i balcons florits. El centre del nucli històric és l'església de Santa Maria, d'estil romànic, que barreja també altres estils. A la plaça de les Homilies, veritable ànima d'Organyà, on solen reunir-se els seus vilatans, hi ha marcat cada diumenge. Al centre de la plaça hi ha un petit temple circular que guarda una còpia de les Homilies, una de les proses més antigues escrites en català, que data del segle XII i es conserva a la Biblioteca Nacional de Catalunya. El poble d'Organyà ha crescut seguint el pas de la carretera que porta a Andorra. El magnífic entorn que envolta aquest poble convida a practicar esports d'aventura, sobretot el parapent. És fàcil veure com el cel d'Organyà s'omple de colors, ja que aquest poble disposa d'una escola de parapent i d'una pista d'aterratge per a aquest esport. Són molts els organyanencs que van a fer un tomb a la Font de la Bordanera, paratge privilegiat des d'on es pot gaudir d'una magnífica vista de la vall. Però encara és millor la visió de la muntanya de Santa Fe, una imatge molt pròpia d'Organyà i tot un símbol per a la població. A 800 metres d'altitud hi ha l'ermita de Santa Fe, que reuneix la població per l'aplec de Pasqua a Granada. Renoi, quin vídeo que us han fet, nois d'Organyà. Molt bé, abans als pobles hi havia una figura imprescindible per fer créixer la població. Eren les llevadores. A Organyà tothom coneix la senyora Rosa Alsina perquè ha ajudat a néixer una bona part de la població. La Rosa i el seu marit, en Josep Remolins, ens poden explicar moltes coses del seu poble. Rosa, Josep, bon dia i bona hora. Bon dia. Com estem? Bé, Sí? molt bé. Ha calculat més o menys vostè al llarg de la seva vida quants? 400, 450... 400, 450 aproximadament. Això al llarg de quants anys, Rosa? Doncs 45. Al llarg de 45 anys. 45 anys fent de llevadora. Sí, fent de llevadora, sí. Una qüestió de la qual en continuarem parlant just després de veure les fotografies que tenim preparades de vosaltres. Abans, però, Josep, vostè creu que ara neixen menys nens que abans? O no? Menys. Menys. Molts menys. Molts menys. Molt bé, això era el que volia que em digués perquè la pregunta era i per què creu que neixen menys nens que abans? Per les circumstàncies de la vida. Sí? Perquè les persones, per mi, són més egoistes. Vostè creu? Calculen massa. La gent calculen molt. En parlarem després. Ara parlarem de com es fan néixer criatures i també de com es ferren els carros, perquè aquestes activitats han manat les vides de la Rosa i d'en Josep. Vegem-ho en fotografies. A principis de segle, Organyà era un petit poble rural, com podem veure en aquesta fotografia. Els seus vilatans sempre han pujat a la muntanya de Santa Fe a celebrar l'aplec, una festa molt popular. En aquest Organyà dels anys 10, les dones rentaven els plats en un rec del carrer, ja que no hi havia aigua corrent a les cases. El 1928 va néixer en Josep Remolins, qui va seguir el negoci endegat pel seu avi, fer carros. Aquest és el carrer de Santa Maria, en aquell temps quan no era asfaltat i encara conservava els coberts. El 1930 va néixer la Rosa, a Guissona, però ben aviat va decidir ser llevadora i marxar cap a Organyà, un poble on no hi havia cap. La Rosa i en Josep eren veïns, així es van conèixer i van festejar 3 anys. Passejaven per la carretera i algun cop havien pujat a la Font de la Bordonera, com molts altres organyanencs. Es van casar el 1953 i un any després naixia a Calblanco la casa on viuen la primera filla, la Maria Rosa. Aquí veiem davant del carro fet pel Josep. Van passar 3 anys fins que va venir al món en Francesc.
Mentre, la Rosa seguia assistint als parts de moltes dones d'Organyà i en Josep treballava al seu taller fent carros i ajudant a preparar la desfilada de carrosses que té lloc al maig. Ara, els Remolins ja són 10 i tenen 5 nets i continuen anant al cafè d'en Nando a compartir les estones lliures amb els seus amics. Molt bé, no? Molt bé. Rosa, Mare. Rosa. Així que la gent és més egoista, ara, eh? Jo per mi sí, perquè ara, quan es casen, necessiten, doncs mira, tenir el pis, tenir la televisió i tenir moltes comoditats que antes no s'hi pensava. Vostè creu que la gent ara dona preferència a aquest tipus de Per comoditats mi al sí, fet de portar... i calculen més, perquè antes es casaven i als 9 mesos, 10 mesos l'any tenien el primer fill i ara no. Ahir vam tenir un metge de poble, de fet vam Sí. tenir el metge de Valls, i dèiem que no hi havia massa intimitat, perquè el metge d'un poble era pràcticament una persona que havia d'estar 24 hores al dia a disposició. Jo m'imagino que el cas seu una miqueta És cert, ha vingut a ser el mateix al llarg d'aquests 45 anys, perquè clar, les criatures no avisen. No. Arriben quan arriben i ja està. Sí, després s'ha canviat moltíssim perquè ara ja fan turnos i tenen dies de guàrdia i d'altres dies que segons en quina hora ja han acabat la feina. I nosaltres estàvem les 24 hores del dia. Una vegada fins i tot Sí. estava enmig d'un casament Sí. i tenim entès que haver de marxar corrents. Sí, vam haver de marxar. Bueno, vaig haver de marxar, però bueno, després tenies la satisfacció de que si la cosa havia anat bé, allò emplenava tot el que havia pogut Ja. substituir, bueno, la festa del casament i sí. I allò també de que la cosa anava bé era una satisfacció. Escolti'm, i aleshores vostè quan comença a... Perquè després va treballar, tenim entès, a la Seu. No. No, mai va arribar a treballar a la Seu. Mai a la Seu, Tenim mai. entès que després, doncs, a partir que la gent va lo que començar a la passa, Seu... sí, va començar a les clíniques, els primers anys, tothom tenia els fills a casa, després hi van haver les clíniques, llavors pujaven a la clínica i quan tornaven a baixar, sigui perquè el malic no havia caigut, sigui perquè necessitessin per alguna cosa, llavors també hi anaves i els ajudaves. Aleshores, d'alguna manera, el que feia era les feines Sí, postpart. postpart, Que sí, se'n diria ara, tot això. l'embràs, Sí. el seguiment de l'embràs i el postpart. Sí. I mentrestant anar fent carros, vostè. I anar fent carros. Josep? Escolti, com es fa la roda d'un carro? Un carro, pues, ui, és el més complicat. Oh, ja, per això li pregunto per la roda, home, si no, no hi ha... Pues, primer és tota la fusta, fer tota la fusta. Pues, I quan està feta tota la fusta, pues, llavors el més important és posar-li el cercle de ferro que va fora, que ho lliga tot. Pues, i a la circunferència de la fusta amb el cercle de ferro pues, hi va 3 centímetres més petit el ferro. S'acalenta en foc, que es feia al carrer. Això és, al carrer ho havíeu de fer, això? Per què ho fèieu al carrer? Pel fum i per tota la cosa, perquè al carrer antes era la cosa que s'hi feia quasi tot. Això que el taller és gran, però d'això. Pues s'estira, s'acalenta, es posa, i llavors mullant-ho es torna a quedar tot al seu puesto, però apretat molt fort. Per això té 3 centímetres menys la cosa. Quan es va acabar això dels carros? Això va ser una cosa que m'imagino devia anar-se acabant de mica Es va anar acabant de mica en mica. No, un dia no. A poc a poc. No, l'any 60 ja va començar a minvar fort i després, pues, bueno, I això va ser, a mesura van arribant els cotxes... Diuen els tractors, més que tot, I els per tractors. l'assumpte agricultura, que era allà la cosa, que es feien els carros. I mai va tenir vostè tentacions de passar-se Sí, dels carros al una mica els motor? tractors hi va passar, sí, però després també els tractors. Perquè els pagesos més aviat ha perdut pagesos Organyà, també. Molt bé. Ah, va. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut i per haver recordat Gràcies aquells a temps vosaltres. amb tots nosaltres. Gràcies. Bon dia i bona hora, moltes Bon gràcies. dia. Ara és l'hora de fer participar la nostra audiència. Carme, quan vulguis. Hola, què tal, com estan? Què, els agrada de moment el municipi d'Organyà? Esperem que sí, que estiguin contents de conèixer-lo una mica més, com tots els municipis que van passant pel Som hi serem. I esperem que tinguin ganes també de concursar, com cada dia, trucant al 473 15 46, 473 15 46. Saben que tenim preparats premis importants, lots de premis importants per vostès, com aquest de Cercle de Lectors. Es tracta d'una subscripció totalment gratuïta durant tot un any sencer. Tot un any, és important. També el refrenyer català i un lot de 5 llibres en català. 3 en un pel primer concursant que encerti la primera. Si passem al segon estadi, tenim el segon premi fantàstic també, que és la Gran Geografia Comarcal de Catalunya, que edita Enciclopèdia Catalana. Doncs anem a veure d'on són, de quin raconet del Principat ens truca el primer concursant d'avui. Hola, bon dia.
Hola? Bon dia. Hola, em diu el seu nom? Albert, Albert, des d'on? des de Valls. Molt bé, Albert des de Valls. Albert, sap vostè quin tema tractaran les sessions de treball que el segon Congrés de Cultura Popular i Tradicional Catalana farà a Manresa aquest cap de setmana? Podria repetir la pregunta? Sí, dins del segon Congrés de Cultura Popular i Tradicional Catalana que es va fent els caps de setmana a diferents llocs de Catalunya, aquest cap de setmana es faran a Manresa. Sap vostè quin tema es tractarà d'aquest àmbit de la cultura popular? No ho sé. No ho sap, vol demanar ajuda? Sí, demano ajuda. Molt bé, doncs estigui pendent i a veure què passa. Gràcies. gràcies. Adéu-siau, Adéu. Albert. Adéu. A veure què passa, si algú ajuda l'Albert. Bon dia. Bon dia. Hola, vostè vol ajudar l'Albert? És que no ho sé, No ho sap. És el cant coral, estaran dedicades al cant coral i es farà un homenatge al tenor Emili Vendrell. Ara si em diu el seu nom, sisplau. Paris Mora, Molt bé, des d'on? des de Sant Boi de Llobregat. Molt bé, Sant Boi. Sant Boi, doncs atenció a les imatges. Fixi-s'hi bé, l'enderroc de l'antiga caserna militar de Tarragona és el pas previ per construir-hi una altra mena d'edificis en aquest lloc, al mateix lloc. Sap vostè què s'hi construirà aquí? No ho sé i demano ajuda. Molt bé, doncs gràcies per concursar i estigui pendent. Gràcies. Adéu-siau. Hola, bon dia. Hola, bon dia. El seu nom? Maria, Maria, des d'on? de Cerdanyola. Des de Cerdanyola. Vostè vol o pot ajudar? Pues crec que sí. Sí? Sí. Doncs bé, sap vostè què s'hi construirà en aquell terreny que quedarà Sembla buit? que és a la Universitat de Tarragona. Molt bé, sí senyora, s'hi construiran 4 facultats de la Universitat Rovira i Virgili. Gràcies per concursar, enhorabona. Ja sap que comparteix premi amb l'anterior concursant, d'acord? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, adéu-siau. Adéu. Més coses sobre Organyà, després hi tornem. A través dels noms dels carrers i dels pobles podrem esbrinar bona part del seu passat. El senyor Ignasi Ferreres, marista, ha estat professor de llengües clàssiques i coneix bé la toponímia d'Organyà, que, com veuran, té uns orígens sorprenents. Senyor Ferreres, bon dia i bona hora. Bon dia, mos de Déu. Quin és l'origen del nom i de la toponímia d'Organyà? L'origen del nom, com és un nom molt antic, és difícil d'esbrinar, però sembla que vol dir el poble construït a prop de les aigües, prop de l'aigua. És a dir, antigament no es podia viure a prop d'un riu perquè passaven les invasions i tots vivien als poblets de l'entorn. I amb el temps, alguns més atrevits, o que ja hi havia més pau, van començar a baixar. D'on són aquests? Els que viuen a prop de l'aigua, a prop del Segre, vol dir. Sembla que és l'origen aquest. Se n'han donat molts, però jo optaria per aquest. I aquest origen d'on ve? És basc, És pot ser? bascoide, Sí? perquè l'ibèric antic era una llengua estesa quasi bé per tota Espanya, l'Ibèria, com si diguéssim, però amb molts dialectes. Semblant al basc d'avui dia, que té també molts dialectes, encara més. I el Pirineu, es pot dir que cada racó, cada vall tenia una manera especial de parlar la llengua aquella. N'hi ha d'altres de noms d'origen bascoide a Organyà? Ja no n'hi queden quasi bé. Per exemple, la paraula peracho, Peracho? bonacho, borda, són tots noms, si no del tot bascoides, almenys sí. Per exemple, peracho vol dir pere i acho vol dir diminutiu. En basc, per exemple, mare es diu ama i mareta es diu amacho. Doncs peracho vol dir peret i bonacho vol dir bonet, el bonet actual. És a dir, estava en un entremig de la llengua encara, entre el llatí i l'actual. I com és que va arribar la influència de no sé si dir-ne euskera o del bascoide, potser prefereix vostè anomenar-ho així, no? És que la influència no hi va arribar, ja era d'aquí mateix. El basc de mica en mica s'ha anat retirant. Quan van venir els romans van fer una llatinització tan gran que els bascos van anar apartant-se cap al Pirineu i ocupen els llocs actuals que no són els originaris, són els del Pirineu. Organyà és coneguda per les homilies. Quina és la importància que tenen aquestes homilies? Home, les homilies tenen molta importància des del punt de vista històric, des del punt de vista literari també, i des del punt de vista de la llengua, per exemple. És una llengua que està entre el llatí i el català actual. Per exemple, virit en llatí, aquí posa vit, i ara va veure, VG. Des del punt de vista històric, és una prova fefaent que estàvem dins de la marca hispànica, que es pot dir que regnava l'imperi de Carlomagna, perquè ell, com que no en tenia llatí, va manar que tot el seu imperi es prediqués amb la llengua del poble. I un dels pocs exemples que hi ha, que s'han conservat, són les homilies d'Organyà. I vostè creu que si un català d'avui en dia llegís aquestes homilies els entendria? No gaire, No gaire. no gaire. Podem provar-ho? Si us ho sembla, Si vostè ens en llegeix un tros, nosaltres intentem entendre-ho.
són uns quants fulls d'unes homilies, no? I procurarem llegir-ho, no sé si s'entendrà. Comença així. Paradís en aquella glòria si hem portats d'anant lo fil de la Verge. Senyors, això vol dir mostrar que hom parlava tan gin com un àngel, e colpus savi hom del món, i era cast i abstinent, mas caritat no n'havia en ell, no hi tendria prot a salvament. Ai tant com sent qui sona es trebala, e a ningú no es pot sinó aquells qui oïsen. Altres sí, elects tot a quan hom en quan dis ne fa en el segle, tot és vanitat, i ningú pot afegir qui caritat no és en si i no la segueix fidel, etc. Així és com parlaven els nostres avantpassats. Exactament, i tothom, jo me figuro el poble d'Organyà, quan va sentir la primera homilia, que ja no es feia en llatí, espero que tothom va aplaudir de gran alegria de sentir la paraula de Déu en la seva llengua. En tot cas, l'aplaudirem ara per haver-lo fet també. Moltíssimes gràcies, senyor Ferrer. Després de la pausa farem una visita al rodatge de la pel·lícula La duquesa roja, que Francesc Batriu està dirigint a Carmona, a Sevilla, i coneixerem l'escultor Josep Maria Xart. Serà després d'aquesta pausa. Fins ara. Trident sense sucre. Gran sabor. I ara Trident lima limón i Trident menta regaliz. Prim, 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 fuet, prim, la piara. És el que més m'agrada. Quin fuet, nyam! Prim, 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 fuet, prim, la piara. És el que es porta ara. Prim, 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 fuet, prim, la piara. Fuet, prim, la piara, per picar sense parar. Molt sovint, la nostra gola s'ha d'empassar la pol·lució, la humitat o el fred, que la poden irritar i fer-li mal. Ibitane són pastilles antisèptiques amb efecte anestèsic que alleugen les molèsties lleus i calmen el mal de coll. Vegeu-ne la composició. Ibitane engoleix el mal de coll. Ara em veig amb cor de portar qualsevol pentinat o rissat o llis i no perilla la salut dels meus cabells. Abans, de pentinat en pentinat, els cabells s'assecaven i es feien malbé. Mai més. Dóna'ls vida amb la nova línia de fixació Pantene amb provitamines. Escumes, gels i laques amb provitamines que penetren en els teus cabells i els nodreixen profundament. Laques, escumes i gels per a qualsevol pentinat. Ara em pentino com vull i els meus cabells són tan sants que llueixen i tot. Nova línia de fixació Pantene Pro-B. Fixació perfecta. Cabells sans. Prova-la. Si no et sembla la millor, truca'ns i et tornarem els diners. Pantene respon. Què deu tenir ell a la boca que ella desitja tant? Clorets, tota la frescor a la teva boca. 2/3 parts de la nostra pell es podrien evaporar perquè són aigua. Thermales amb aigua termal de Vichy és un nou tractament rehidratant que fixa l'aigua a la pell. Thermales de Vichy, el teu rostre intensament rehidratat d'una manera duradora. Jo haig d'estudiar bastant a les nits i de debò, molt sovint acabo amb mal de cap. Per mi la solució és aspirina, perquè sé que em funciona i no puc perdre el temps. Aspirina amb àcid acetil salicílic, de Bayer. Aquest anunci és d'un medicament. Llegiu-ne detingudament les instruccions d'ús. En cas de dubte, consulteu-lo amb el vostre farmacèutic. Caramels Halls, amb acció de vapor. Aclareixen i suavitzen. I ara, maduixa mentolada sense sucre. Aclareixen amb molt de gust. Cinc minuts per 2:45. Segona part del Som hi serem dedicat a Organyà. D'Organyà, precisament, és fill del director de cinema Francesc Batriu, realitzador de La plaça del Diamant, de Sinatra o de la sèrie Un dia volveré, entre altres pel·lícules. Va ser al cinema del poble on va descobrir la seva vocació pel setè art. Perquè ens ho expliqui, l'hem hagut d'anar a pescar en ple rodatge de la pel·lícula La duquesa roja, que està rodant a Carmona.
a Sevilla. Francesc Batriu, bon dia i bona hora. Bon dia, Carles. Francesc, dèiem que de petit vas descobrir el cinema a Organyà. Entre altres coses, vaig descobrir el cinema, però vaig descobrir sobretot la vida. Vaig veure la primera llum a Organyà, vaig veure les muntanyes, la primera nevada, vaig estar en contacte amb tota la natura i vaig conèixer també l'amistat, inclús vaig conèixer molt de jove la mort, en el cas d'una germana meva, que quan vaig complir 5 anys ella va morir, en tenia 4 més que jo, i vaig conèixer també l'amistat amb els amics d'Organyà, vaig aprendre a llegir, a escriure, o sigui, en definitiva vaig néixer a Organyà i de la cosa em sento molt orgullós. I finalment tinc que dir que vaig començar a estimar el cinema a Organyà perquè vaig anar de molt petit al cinema. Francesc, ens han dit que portaves una espècie de dietari molt minuciós de les pel·lícules que veies. Recordes quines van ser les primeres pel·lícules que vas veure a Organyà? És veritat, més que un diari, sí, és un llistat que tinc de totes les pel·lícules, perquè des de la primera em va impressionar molt el cinema, i la primera de totes va ser la Blancanieves, la Blancaneus, que la vaig veure quan tenia 3 anys. Però no la vaig veure sencera perquè quasi que al començar sembla que era la pròpia Blancaneus que deia hola, i a mi se'm va posar al cap que deia Lola, i Lola era el nom d'una noia que treballava a casa meva. I vaig començar a discutir molt amb els pares que deia Lola i no Hola, Hola, Lola, i finalment que em van treure del cinema i vaig estar potser 2 anys més sense tornar-hi. I vaig tornar més tard veient la pel·lícula La hija del coronel, una pel·lícula de John Ford amb la Shirley Temple. Posteriorment hi ha les altres pel·lícules, quasi totes de caire religiós, com pot ser La canció de Bernadette, Les campanes de Santa Maria, i una que també em va agradar molt i em continua agradant ara és Robin de los Bosques. Francesc, i mentrestant aquí a Carmona, a Sevilla, hi estàs rodant La duquesa roja i estàs rodant amb el Javier Gurruchaga, amb la Rosa Maria Sardà i la Loles León. Ens hi divertirem amb aquesta pel·lícula o no ens hi divertirem? Què et sembla? Ja no és qüestió. Jo espero que sí, que confio que sigui una pel·lícula que faci riure i somriure i pensar. Jo sé que és un objectiu potser massa difícil, però és una pel·lícula que planteja problemes molt actuals, com pot ser la de la sequera, el problema de latifundisme, de la falta de respecte per l'ecologisme, però tot sota un prisma d'humor. Diguem que amb això retorno a les primeres pel·lícules meves. A més, és una pel·lícula amb un repartiment extraordinari, perquè a més dels noms que tu has dit, hi treballa també l'Agustín González, el Josep Maria Pou, el Loles León, el Manuel Alexandre, és a dir, jo diria que surten 20 extraordinaris actors i també tinc la sort de comptar amb un pressupost que sigui raonable i que permeti realment fer una pel·lícula amb els mitjans, que no sempre això passa en el cinema. Francesc, no et volem treure més temps perquè sabem que ets en ple rodatge. Moltíssimes gràcies per aquest que ens has dedicat i que tinguis moltíssima sort. Gràcies a vosaltres i des d'aquí enviar una salutació a tots els conciutadans d'Organyà, els ganxos, que aquest és el nom que ens diuen per l'Alt Urgell els que hem nascut a Organyà. Fins ara. Gràcies, fins ara, Francesc. Tornem a aplaudir-lo. Bon dia i bona hora. Tenim aquí el senyor alcalde. Bon dia. Senyor alcalde, com estem? Endavant, si us plau. Com estem? Bé, sí? Sí. Abans Organyà era un poble dedicat a la ramaderia, un poble dedicat al camp, però l'arribada d'algunes indústries, com per exemple la Taurus, va fer canviar molt la vida del poble, senyor alcalde. Certament, Taurus va canviar molt la vida del poble, molta gent van abandonar les terres de conreu que tenien, es van quedar solament amb els horts, però avui, després d'una crisi molt forta que vam patir fa 3 o 4 anys, llavors la cosa va anar bastant malament, hi ha hagut moltes famílies que han patit en les seves pròpies carns aquesta crisi. Avui treballa 26 o 27 persones, en aquests moments n'hi treballa una 50, i podria ser que, per les perspectives que tenen, amb aparells nous que estan a punt de treure, podria molt ben ser que a primers d'any hi treballés cap a 60 persones fixes a Taurus, a Organyà. I després d'aquesta crisi, què va passar? Amb què es va reconduir l'activitat de la gent del poble, senyor? Molta gent, sobretot el jovent, que no tenien massa especialització, van haver d'anar a raure a feines a Andorra, a la Seu, i d'altres, els que havien tingut oportunitat de poder estudiar, doncs van venir a Barcelona i aquí, d'una manera o altra, van guanyar algunes pessetones per poder fer bullir l'olla. I entre aquestes opcions o alternatives van aparèixer els esports, no sé si dir-ne d'aventura, molt especialment el parapente, no? Certament.
El parapent i els esports d'aventura, Organyà és una zona privilegiada per a aquest tipus d'esports, i vam creure la necessitat de crear una empresa, Hortussa, que fos la que capitalitzés una mica tota aquesta tasca. Hem construït un alberg, que això portarà gent al poble, i estem fent diferents proves, diferents campionats de parapent i d'altres activitats a fi de poder portar una mica més de gent al nostre poble. De fet, estem veient unes imatges molt boniques de la pràctica d'aquest esport. Senyor alcalde, com va anar el concurs internacional de parapent de l'any passat? Va tenir molt d'èxit, se'n va fer molt ressò a la premsa internacional. Bona part de la nostra clientela són francesos i belgues, venen moltíssima gent de fora. Aquí no està massa arrelat, és un esport de risc, un risc controlat, i ens està donant unes bones perspectives a Organyà, i de cara al nostre futur pensem que ha de ser una empresa que pugui proporcionar bons guanys en el futur. Això, en tot cas, del futur, que en aquestes paraules en parlem més endavant amb el nostre astròleg, amb el doctor Joaquim Teixidor. Com va començar exactament això del parapent? Això va començar fa 14 o 15 anys, un parell de nois d'Oliana i de la Seu, i la gent els van prendre per bojos, però és que ja tenim unes tèrmiques molt i molt bones, ells ho van saber aprofitar, llavors l'Ajuntament, i buscant diners d'aquí i d'allà, ha mirat de fer una pista d'aterratge, tant de sortida com d'aterratge com cal, i han fet un tros de carretera, properament aquest any que ve l'enquitrarem fins a dalt, vull dir, els accessos seran molt més bons, i el gran avantatge que tenim és que a partir d'uns 600 metres, si les tèrmiques són bones, pots pujar fins a 2.000, 2.300 metres en molt poca estona. Ens parlava de l'alberg. L'heu inaugurat ja, l'alberg, o està a punt d'inaugurar-se? No, l'alberg està al caure. Hi ha hagut petites coses, supressió de barreres arquitectòniques i d'accés, però calculem que a primers de l'any que ve l'inaugurarem, i són 60 places en principi, ampliables a unes 120, i això també ens ha de portar bons guanys al poble, perquè molta gent d'aquests van amb famílies o grups de gent bastant nombrosos, i llavors no es podien disposar de l'alberg. És una cosa que ens feia falta i em sembla que ja ho hem aconseguit. Ara ho sabrem, si tot això anirà també, senyor Joan Busquets. Joaquim Teixidor, bon dia i bona hora. Bon dia i bona hora. Què diuen els astres del futur d'Organyà? Bé, ho explicarem, transmetrem a través de la nostra paraula el que diuen els astres. A veure. Bé, en principi, Organyà és un poble amb una línia d'acció, de dinàmica i de molta sensibilitat, amb les seves formes de comportament en línies generals. Presenta, en principi, també molts canvis, o per almenys hem sentit el senyor alcalde, el que respecta les qüestions, diríem-ne, de tipus laboral. Aquesta situació, verdaderament, ve marcada per aquests elements que tenim l'Urà-Neptú, amb Plutó i amb Saturn, un triangle magnífic, que això porta unes opcions de renovació, de canvi i d'estructuració de cara a futur perfectament bé. No vull deixar de dir, perquè se m'ha preguntat com anirà dissabte, diumenge, per la fira. Doncs molt bé, començareu força bé, les situacions per dissabte, diumenge serien aquests vermells, aquí, aquesta lluna, marca aspectes inicialment bons i, per tant, vull dir que, sobretot, el diumenge serà un dia de culminació de la fira amb unes línies molt positives. Molt bé, Joaquim Teixidor. Així qui li ha preguntat això de la fira? Per aquí. Ah, vostè ja va fent coses abans que nosaltres tinguem temps d'anar per Lògic, perquè si els interessa alguna cosa i no entra dins de les preguntes, doncs d'alguna forma ho podem fer. I com ho saps si no entra dins de les preguntes? A veure, com es diu vostè? Anna Vilagenés. Anna, faci'm un favor, pregunta-li per la fira d'aquest cap de setmana. Escolti, ja que parlàvem ara del parapent, volíem saber a veure si et vindrà cada dia més turisme a Organyà a practicar el parapent. Doncs sí. Evidentment, teniu un futur pel parapent amb unes situacions molt positives. Haureu de cuidar peus i cames, alguna vegada pot haver, perquè hi ha un aspecte de Lluna-Saturn una mica negatiu i això sempre són a Sagitari, les cames, i l'altre peixos són els peus. Però molt bé, jo crec que hi ha una línia de creixença certament molt bona de cara a futur. Vostè també li agradaria fer una pregunta, com es diu vostè? Modest. Modest, endavant. Jo li demanaria al senyor Teixidor que Organyà, com a molts pobles del Pirineu, del Prepirineu, durant uns anys, aquests últims, hem sofert una certa despoblació. A veure si en el futur això s'acaba, si comença a repoblar-se. Exactament. Gràcies. Bé, evidentment, no puc ser tan optimista en aquesta pregunta. La mateixa mala disposició, per dir d'alguna forma, entre la Lluna i Saturn, evidentment, és una restricció del que és la qüestió de la infantesa, de la joventut. La Lluna
sempre representa les qüestions, diríem-ne, així de la jovent, i Saturn és el que restringeix, el que tot ho escurça i tot ho talla. No hi haurà un augment, diríem-ne, de població pel moment. Més endavant no vull dir que la situació canviï. Doctor Joaquim Teixidor, dijous, en general, per tots plegats, un dia d'aquests que se'ns presenta així, hem d'anar una mica amb compte amb les caigudes, això de cada dia. Sí, el que és evident és que tenim unes posicions, fixeu-vos quines acumulacions planetàries, és com si el tema astrològic o l'horòscop ens pesés més en aquesta banda. Això ens marca unes connotacions negatives de la Lluna i de Saturn, vull dir que, atenció a les caigudes, situacions certament, o en el dia d'avui, una mica desfassants amb les qüestions sentimentals emotives, per tant crec i entenc que també en Mart hi ha una línia així una mica negativa, hem d'anar amb precaució, és un dia una mica feixuc i hem de posar-hi la voluntat per poder-lo solventar perfectament bé. Això com cada dia aquesta setmana, perquè cada dia és igual. Sí, bé. Un dia el gravarem, doctor Teixidor, i anirem passant cada dia la gravació. És que encara no ha vingut la Inquisició, home, esperem una mica. A veure si demà va millor. Sí, aquí moltes gràcies. Bon dia, gràcies a vosaltres. Senyor alcalde, senyor Busquets, en nom de tot l'equip del programa volem fer el lliurament d'aquesta rajola commemorativa del pas d'Organyà pel Semiserem, que li lliurem ara mateix i que esperem que algun dia pugui figurar en algun racó del vostre poble. Molt agraïts i pensa que ho tenim en el cor i ho tindrem en una de les façanes principals, possiblement en la nova llar de jubilats, que també començarem el proper mes de gener a construir-la. I a la vegada fer una crida a tothom que aquest proper cap de setmana vingueu a Organyà, especialment aquest proper cap de setmana, amb motiu de la fira, una fira mil·lenària, molt i molt important, i si no, que un altre dia, quan esteu de pas, ens vingueu a veure, que ben segur que tindreu ganes de tornar. Ho farem. Gràcies, alcalde. Bon dia i bona hora. Ha arribat el moment de fer una segona volta amb el concurs, Carme. Som-hi, tornem-hi. Tornem a concursar. Estan a punt d'agafar el telèfon i marcar el 473 15 46, 473 1546. A nosaltres les preguntes no se'ns acaben. Esperem que a vostès les ganes de guanyar premis importants tampoc. Els sembla? Comencem? Doncs endavant. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, el seu nom? Jordi. Des d'on, Jordi? De Sant Pol de Mar. Des de Sant Pol de Mar. Jordi, sap vostè en quin estat nord-americà s'ha arribat a un acord inicial de pau per Bòsnia? Aquests dies ha estat la notícia. Sí, ho tinc a la punta de la llengua. No ens ho hauria de treure i dir-ho, perquè... Com ho té, això? Si no ho té massa clar, abans d'equivocar-se ja sap que pot demanar ajuda. No, és que... Un moment. Un moment, ho està mirant, em sembla. No, perquè és el de deports, vull dir, que no surt res. Ah, però té el diari aquí. Sí, el diari sí, perquè normalment la segona ronda feu una de deports i dic, a veure si l'encerto. Així ja ho té... Ara ho canviarem, això, doncs, au. No, si val. Bueno, molt bé. Com ho veu? Diríem Washington. Washington, no. Era a Ohio, a Dayton, concretament. Gràcies per intentar-ho. Fins una altra. Adéu-siau. Jordi. Més concursants, bon dia. Hola. Hola, el seu nom? Lluís. Lluís, des d'on? Des d'Avinyonet del Penedès. Molt bé. Lluís, alerta a la pantalla, eh? Atenció, que això li interessa. Sap vostè quina ha estat la causa principal de la mala collita d'olives que afecta, lògicament, el preu de l'oli? La sequera. La sequera, sí senyor. No és per riure, perquè la sequera ha fet bastant de mal no només a la collita de l'oliva, sinó a tota la collita en general, però ha anat així i ara ho pagarem, lògicament, al comprar l'oli a la botiga. Bé, el primer premi és seu, de Cercle de Lectors. Anem pel segon, Lluís. Durant el període d'industrialització de Catalunya, al segle passat, Sabadell va tenir una importància tan gran que cap al 1860 se li va posar un sobrenom pel seu poder productiu i exportador. Sap amb quin nom es coneixia Sabadell en aquella època? Tenia un sobrenom. Difícil. És difícil, sí. És que el premi també és important, com tots els que donem aquí. Sí. No sé. La capital textil o alguna cosa així? No, no era la capital textil. Era la Manchester catalana, fent referència a Manchester, la ciutat britànica, que era el prototipus de la revolució industrial d'aquell temps. Gràcies, ho ha intentat i s'endú un bon premi. Adéu-siau. Adéu. Bon dia. Avui, últim concursant d'avui. Hola, bon dia. Sí, hola, bon dia. Hola, el seu nom? Joan. Joan, des d'on, Joan? Des de Lloret de Mar. Des de Lloret de Mar. Joan, ja és al mercat el primer disc amb una cançó inèdita dels Beatles que va gravar John Lennon l'any 1977. Ara els tres ex-Beatles el que han fet ha sigut unir-hi els seus instruments. Sap vostè quin és el títol d'aquesta cançó? Sí, Free as a Bird. Free as a Bird, exacte.
Molt bé. Què vol dir lliure com un ocell? És vostè un Beatlemaníac, Joan? Sí, m'agraden força. Li agraden força, per tant ho tenia fàcil. A veure si ho té tan fàcil amb aquesta pregunta també. Segons el llibre dels rècords catalans, a Catalunya només subsisteix actualment una cartoixa construïda al segle XV. Sap vostè de quina cartoixa es tracta? Escala Dei, de Tarragona? No. És la cartoixa de Montalegre, a Tiana, al Maresme. Gràcies per intentar-ho i també enhorabona pel premi. Adéu-siau. Adéu-siau, Joan. Tenim encara més coses per conèixer d'Organyà. Som-hi. Hem parlat amb una de les figures d'Organyà i ara en coneixerem una altra, el senyor Josep Maria Xart, que diu que és l'escultor de l'Alt Urgell. Josep Maria, bon dia i bona hora. Bon dia a tothom. Per què de l'Alt Urgell? Només de l'Alt Urgell? Home, d'Organyà ja ho som. El que passa que Organyà està dins del... De l'Alt Urgell? De l'Alt Urgell. Llavors abarques molt més extensió. Ja. I ja es conforma amb l'Alt Urgell? Home, jo crec que... S'hi troba identificat... No, però jo crec que tota comarca hauria de tindre algú que la representés. I, home, i vostè directament ja s'autoanomena representant de la comarca. Evidentment, jo quan vaig vindre aquí ja de petit, vull dir-te, jo a l'Alt Urgell li dic molt, com li dic a Organyà, més a Organyà. Organyà ha sigut un dels pobles que jo he estat i estic arrelat, els meus pares són d'aquí, i per Organyà vull fer molt. Vull dir, jo sé que en un altre poble, com m'ha obert Organyà, ningú m'hauria obrit. Entenent el meu art, en aquest sentit. Jo recordo que al principi la gent deia que la meva obra eren santes despullades, i al contrari, mica en mica ho han entès. Sí, per tant, vostè està convençut que Organyà entén la seva obra. L'entén perfectament. És químic, és màgic, és un poble meravellós. Tothom hauria de vindre. Renoi, Déu-n'hi-do la propaganda que està fent. Home, això és un aplaudiment, com a mínim. És impressionant el que ens acaba dient aquí el Josep Maria. D'entrada, per això, ara anirà a fer-ne una mica de propaganda a Lleida, de la seva obra, que hi farà una exposició ben aviat. No, la tinc. Ja la A Lleida el títol és Reivindicació al sexe, sexe al poder. Directament. I parlo I a Organyà. Sí, bueno, és que és curiós, perquè jo no deixo de fer obra mediterrània i la faig al Pirineu. Llavors la gent es sorprèn com els crítics. Jo la meva obra sempre l'he concebut com... és aquella química que t'envolta, no? Si no tens aquesta receptivitat d'entorn, no pots. Sí, més que parlar-ne d'escultura, evidentment, el millor sempre és veure-la, no? Que per això està feta l'escultura. Bueno, jo aquí utilitzo, estic acabant una peça, i clar, la gent es pregunta per què utilitzo el vidre. El vidre, clar, el material és... La fusta que jo utilitzo és... Ja sabem tots que la fusta és un material càlid, és molt sensual. Llavors, la fragilitat del cristall i extreure aquesta sensació de la fusta li crea més sensació. Té un entorn i on pots sentir-te aureat per aquest tipus d'obra. La gent es troba obligada a encaronar la meva obra. Vull dir, l'obra jo he cregut sempre que és la matèria on tu pots tractar-la i conèixer-la a fons. Josep Maria, la dona, el sexe, el poder, això és producte d'algun tipus d'obsessió? No, no és cap obsessió, és innat. Vull dir, la dona es mereix... Actualment, la societat actual, tenim un aspecte de la dona totalment equivocat. Jo la dona la veig més que un joc, més que un plaer, més que un passatemps. És alguna més, és pur, has de veure l'obra i aquí és on podràs veure com és realment la meva obra. Una obra que a vostè li agradaria que tothom pogués veure en un museu que li agradaria fer a Organyà. Home, a Organyà jo, des que tinc ús de raó, sempre he volgut fer un museu. He llegit molt a Dalí, molt d'altres artistes com Picasso i Miret, tota aquesta aureola d'artistes catalans. I jo crec que Organyà no pot ser menys, com Figueres. Jo crec que Organyà pot tindre museu. I el vull crear al racó dels meus pares, al racó dels meus avis. Que serà el seu museu? Sí, el museu d'en Xart, l'escultor d'Alt Urgell. Renoi, escolti, vostè va molt lluny, no? Home, també vull crear una escola. Això també vol fer-ho. De l'època... Però una escola ja sembla una cosa com més modesta, no? Clar, no. Un museu ja directament, ja té nom i tot. Una escola de l'estil florentí, on Leonardo, Miguel Ángelo, podia compartir l'obra amb els seus propis alumnes. I ho faré a l'Alt Urgell perquè crec que és on realment jo m'identifico com tal. Un crac, Josep Maria Xart, moltes gràcies. Igual, a vosaltres. A Organyà, la carn de corder, com en diuen ells, és molt apreciada, igual que els embotits. Ens ho explicaran en Llorenç Torrada, com sempre, la senyora Dolors Soldevila, que
que ha vingut amb els d'Organyà per explicar-nos una miqueta de gastronomia del poble. Bon dia i bona hora. Sí, bon dia. Sí, i els d'Organyà han abocat el rebost tot sencer. Tot sencer, Són molt esplèndids. Comencem per una punta, que serà el xai que diem nosaltres. Això mateix, el corder que diguem, que és el corder del poble, que tots pasturen al poble, que no es compra. Mirin quina rosadet més bonic, quin rosat més preciós, quina carn. Podem presumir de menjar la carn molt bona. No, això no cal que ho dubti, ja es veu només veient-li la cara ara mateix. A la brasa, no cal fer-li res més. I també al forn. A la brasa, i barrejada amb allioli de codony. Amb allioli de codony, també? Sí, molt bona. Amb allioli de codony, que l'acabarem fent famós en aquest programa, l'allioli de codony. Anem pels cargols. Una altra de les gourmanderies d'Organyà. Va, aquests cargols són una mica especials. Especials, sí. Jo els agafo els cargols ben rentats, sense bullir, els agafo i els poso en una cassola. Apuntin això, sense bullir, ben rentats, a la cassola amb oli. I aleshores comencen a treure aquella bromera. I comencen a treure aquella bromera, i quan ja l'han tret tota, que primer hi poso el foc ben abaixadet, perquè així es poden treure les banyes. I quan ja han tret les banyes a fora, es dona el foc més fort, i llavors ja no tornen enrere. Quan estan ben enganyats ja se'ls queda atrapats així, no cal fer molta força. Això mateix, quan s'ha tret això, es guarda. A part... I aquesta llavors queda molt de suc. Sí, bueno, però... S'ha de treure o no s'ha de treure? Aquell suc, el primer suc es treu, el primer suc el trec, però tot. I tornem a deixar els cargols aquí a la cassola. Molt bé. Llavors, amb una paella, hi poso la cansalada vinçada. Cansalada vinçada. Trossets de pernil. Trossets de pernil. Si hi ha trossets de chorizo, d'aquest pernil que veieu així. Cornes del pernil. Cornes del pernil? Cornes del pernil. Tot junt, ben fregit. Ben fregit. Allà hi ha el pernil. Allà hi ha el pernil. Ben fregit. Quan tot això ho tinc ben fregit, si fregís la ceba ben fregida. Quan està la ceba fregida, es tira a dins d'aquells caragols. La tomata no se n'hi posa? Fins després. Fins després. Doncs ensenyem les cebes d'Organyà. Les cebes d'Organyà. Que no tenen pèrdua. Les cebes d'Organyà, No n'hi ha que són... Ja ho veieu. Res, són una menudència. Era una cosa de... Res, per no ensenyar res. Era destacat, això. Llavors es tira tot aquí, i perquè ja sap vostè que els caragols, si els remenes massa, es trenquen, els van sacsant. Tal com es saxen, s'hi tira la tomata. La tomata, clar. Quan s'hi ha tirat la tomata, s'agafa pessic de farina o amb cullera, es tira així i es va sacsant. Perquè vagi espessint una mica. Espessint perquè queda el gust torradet i que és més bo. Llavors, quan això ja està, a part tens una olla que bull d'aigua, es tira dins dels caragols i es van coient. I mentre es van coient es prepara la picada, que s'hi posa ametlles torrades, avellanes, pinyons, grans d'all i julivert. Ja està. Ben picat, tirat a dintre i que s'acabin de coure. Bueno, serà qüestió de tastar-los i de parlar-los. Els hem de tastar perquè són molt bons. He vist que també m'ha portat bitxo. I el qui li agrada el bitxo, llavors hi posem un trosset de bitxo. Al qui no li agraden piquents, no. No sempre. Molt bé, doncs anem a repassar totes aquelles coses que tenim per aquí, que n'hi ha tantíssimes. Organyà és famosíssim, no marxi tan lluny, no. Ens hauran d'anar a agafar molt lluny. Molt lluny. És famosíssim també pels embotits. Els embotits, la llangonissa colana, que en diuen. La llangonissa. Després aquesta es fa amb herbes. Això és més modern. Això és modern, però és molt bo. Clàssic. Després aquesta amb pebre. També això és força modern. Després aquesta amb suet. Les coses clàssiques com aquesta d'aquí. Aixequem aquesta. Vale. Ai, Déu meu. El bull de la llengua. No, ja els deien que havien tirat el rebost per la finestra. Aquest bull de la llengua, si m'ho permetiu, a París es va fer un congrés de gastronomia catalana, però d'embotits cuits. Ja hi en tenen d'embotits a París? Sí, els van trobar bons, bueno, llavors sí que hi en tenen. I després, al fer això, es va portar només embotits cuits. I el bull de la llengua d'Organyà va guanyar el primer premi, que hi ha molta gent d'Organyà que no ho sabia. Repassem alguna cosa de preset. Bolets també confitats. Bolets confitats, bolets per aperitiu. Com diuen vostès de les coques? La coca d'arengades. Coca d'arengades. D'arengades. Orellana. Orellanes que es fan amb préssec i després quan és sec. La mona, no? Ens hem adelantat, ja som a la primavera. Perquè vegin les famoses mones clàssiques. Les mones aquestes que això seria per un nano de 4 anys. Ara s'han tirat més la gent a la reposteria, però cada ou representa un any de la criatura que té. Si té 10 anys, doncs 10 ous, 4 ous. I probablement avui veuran els últims bolets de la temporada en aquest programa. Si ens enfoquem, aquests probablement són els últims bolets, perquè el fred ja està a sobre. Ja està a sobre. Moltes gràcies, senyora Dolors. Moltes gràcies. Gràcies a vostè.
Per a qui tingui interès a conèixer els orígens de la nostra llengua, Organyà és visita obligada i per tothom aquest municipi té uns paratges preciosos. Anotin aquestes dates, sisplau. El dimarts de Carnaval es fa un ranxo per al poble, balls i disfresses. L'aplec de Santa Fe, el dilluns de Pasqua a Granada, amb missa, benedicció del pa, dinar i ball. La festa major, el 15 d'agost, per Santa Maria, patrona d'Organyà, amb ball, sardanes, concursos i concerts. La Fira de Sant Andreu, de bestiar, maquinària i artesania, l'últim cap de setmana de novembre. A Organyà hi ha una coral, la Coral Bordonera, amb la qual tancarem el programa d'avui. El seu director és el senyor Agustí Brascó. Senyor Brascó, bon dia i bona hora. Bon dia. Quants anys fa que veu fundar aquesta coral? Va començar exactament l'any 80. I per què? Jo vaig començar el 81, un any més tard, feia un any que cantaven. Bé, allí a les nostres terres de Lleida hi ha bastanta tradició de corals, hi ha bastant moviment de coral, i amb aplecs i això doncs es van engrescar, el poble d'Organyà, i aleshores a mi em van demanar per dirigir-la i vaig anar i vaig content. I des d'aleshores que l'està dirigint, feu moltes actuacions? Bé, cantem ara per Nadal, el concert de Nadal, després fem caramelles. I avui què cantareu avui? Cantarem una cançó que a vegades l'han fet per caramelles. Fem una cançó pastoral, un ritme com d'habanera, i és una cançó que ens agrada cantar-la. Vinga, doncs. Molt bé. Gràcies, Organyà, per haver-nos acompanyat. Demà anirem cap a la comarca de la Llitera, a Tamarit concretament. Ara els deixem amb la Coral Bordonera. Quan vulgueu. Director, endavant. Som-hi! Ja arriba a la muntanya el pastor ensorrava, matineta a primera hora quan el jorn ha despuntat. Mentre que per l'Escúria el ramat va pasturant, el donzell ja té cançons que bailen tonen clarament si veu marcat, ve que el pastoret cantaire viu feliç i enamorat, enamorat. Si sospira una volta és perquè se'n troba absent de saber el rossinyol, amb ses cantúries li don consol. Li don consol. I tan refila que el creu de cel, que desaimada lo mig